and you're surrounded by faults and you're kissing them all but me. And we're just on page 3. Now I'm stamping my feet through the boards on the floor, and I've climbed your hair too many times before, and I'm tired, not getting any higher. It seems, and I'm caught up in this fairy tale. I keep on thinking that it's over. Gràcies a aquesta instal·lació podem celebrar aquest tipus d'actes i sobretot és un esport que necessita continuïtat, necessita promoció, i aquest quart any fa que es vegi la garantia de la feina feta, de tota la gent, de tot el comitè de futbol sala de la federació, i la federació ficarà tots els mecanismes perquè sigui així, perquè es pugui continuar i perquè sobretot els nens i nenes del futbol sala català, com a entitat més important que som dintre de l'esport i amb la promoció del futbol sala, per damunt de molts esports i per damunt d'altres federacions, ens donen una tranquil·litat i una cobertura i un futur amb una salut molt esperançador, el que és el futbol sala català. El evento ya está muy bien organizado, muy bien estructurado y se empieza a disfrutar desde el primer partido. Creamos una organización de campeonato y cada año la hemos ido trabajando, mejorando, y todo por la ilusión de quién la organiza y quién participa. Lo organizan muy bien, hay un ambiente espectacular de fútbol sala y están disfrutando muchísimo, aparte de la organización, ¿no? Un día como hoy, que es una fiesta de fútbol sala, ya te digo, para los niños es importante, seguro que todos están muy contentos y bueno, esto es una fecha que recordarán todos, seguro. Yo creo que es una de las federaciones más activas de España y la verdad es que bueno, promueve mucho el fútbol sala y desde fuera pues se ve eso, ¿no? Que están todo el rato continuamente moviéndose para que los niños puedan jugar a fútbol sala, y en toda Cataluña ya te digo que están haciendo una labor muy buena y desde fuera bueno, pues se ve bastante bien, ya te digo los que somos profesionales, pues bueno, si podemos venir a estos actos, ya te digo, estamos encantados de ayudar, echar una manita, poner nuestro granito de arena i ja te digo, col·laborar en lo que se pueda. Bueno, jo crec que el muntatge és espectacular, no? És un altre dels encerts de la Federació Catalana que dona aquest premi, aquest reconeixement als nanos que venen aquí a fer esport i a disfrutar, sobretot. Aquí doncs, pot fer que també nanos que potser no poden anar convocats amb la selecció puguin venir aquí amb les comarcals i viure una experiència de relació amb altra gent. Jo crec que per Marfil és molt bo poder tenir gent aquí, és una manera també que els xavals puguin veure altres coses, i jo penso que està molt ben muntat i que el resultat ha de ser sempre molt positiu, ha de ser reforçar aquesta federació que està treballant molt pel món del futbol sala. El triunfo es social, y se les insiste a las banquetas, a los técnicos, que hay un tema que se llama diversión, que hay un tema que es el récord, que se lleven un buen recuerdo y respeto. El tejido importante es social, por eso pensamos que es una fiesta, más que un campeonato. Nosaltres estem per ensenyar, per formar, per fer esport. El futbol sala és una activitat física, la federació es dedica a fer activitats esportives de futbol i futbol sala, i això ens demostra que tant nens com nenes l'important és que facin esport, i si és amb el futbol sala serà bo per la seva promoció i sobretot pel creixement d'aquest esport, i que tingui cada vegada més nivell en tots els sentits, sobretot de cobertures, de promoció i de saber estar. Crec que ajudem entre tots i això ens demostra que estem entre tots fent la feina bé.